Aquest diumenge es va repartir a la gent que fa el mercat de segona mà de Castellonou una nota informativa en la que es deia que el proper diumenge ja no hi hauria mercat de la puça. Aquesta notícia va caure com un gerro d'aigua freda a la majoria de persones que cada diumenge posen la seva parada. Per això, aquest matí, s'han manifestat davant de la porta de l'Ajuntament per demanar explicacions. Els responsables de l'explotació del mercat han parlat a primera hora d'aquest dilluns amb el tècnic de mercats, però finalment han decidit esperar fins a les 12, que és l'hora que teòricament arriba l'alcalde, en no tenir dedicació exclusiva, per entrevistar-s'hi personalment. Aquestes són les impressions del portaveu i accionista de l'empresa que explota el mercat de la puça de Castellonou abans d'assistir a la reunió. Bé, ahir a les 11:30 del dematí es va presentar la policia local acompanyat per la Mossos d'Esquadra i ens va notificar un decret d'alcaldia en el qual ens deien que el mercat de les puces, que s'estava desenvolupant des de fa 12 anys a Castelló d'Empúries, quedava imminentment tancat i acabada la concessió que hi havia. El mercat aquest funcionava que hi havia una sèrie de parades fixes que pagaven de forma mensual, que això ho feien l'última setmana del mes, aquestes ja estaven cobrades ahir. A més, la gent que és passant, que paga una parada diària, i aquesta gent, desconeixent tot això, ja havia fet el pago d'aquest mes. A partir d'ara, aquestes 250 parades que es posen setmanalment han quedat sense poder posar-se, el qual vol dir 250 famílies amb els corresponents familiars sense feina i sense el seu mitjà de vida. La bona reacció ha sigut venir immediatament a l'Ajuntament a parlar amb l'alcalde. La reacció, la primera, ha sigut a les 9 del dematí demanar una entrevista amb el senyor alcalde i amb el regidor de mercats. Aquests dos persones no estaven a l'Ajuntament, es volien donar una entrevista pel dimecres, però davant de la situació que creiem que és urgent, perquè 250 famílies és important que sàpiguen quin serà el seu futur, hem pressionat i finalment l'alcalde ha decidit donar-se avui a les 12 una entrevista. Segons, la concessió estava esgotada des de feia molts anys, estava esgotada des de l'any 2006, els ajuntaments, els dos governs que hi havia l'havien anat allargant mitjançant no sabem què, dictes o el que fos. Això ja va passar amb el govern del senyor Sanllehí durant 2 anys, abans de que entrés el nou govern. Amb el nou govern ha estat durant 4 anys en la mateixa situació precària i ara l'únic argument que ens donen amb el Real Decret que ens han presentat és que a partir d'un informe de la policia local en el qual se considera que aquest mercat és insegur, decreten tancar-lo de forma indefinida. Mira, ja t'estic dient, tot això ara ja són suposicions perquè el decret diuen inseguretat, no especifiquen res. Si és per qüestió de circulació, l'anterior govern el dia 17 de maig ens va donar una nova autorització per poder desenvolupar aquest mercat, fer servir una parcel·la que hem llogat com a pàrquing per mirar d'evitar, i un canvi d'ubicació del mercat. Abans estàvem a totes dues bandes del carrer, ara estem només amb una, allargant el que és una miqueta al mercat, de forma que ambulàncies, policia i qualsevol servei dels propietaris de les naus poguessin accedir. Els propietaris de les naus, molts ens han donat el seu suport també, amb la qual cosa quedaria la segona qüestió que tu me dius, objectes. Aquests objectes, els que han de controlar això és la policia local. Els Mossos d'Esquadra, quan han vingut alguna vegada, ens han dit que ells no tenen facultats per fer-ho, que ha de ser policia local. La policia local normalment no ve per allà, i si ve és la seva feina comprovar i demostrar-ho. Fins de moment no hem tingut cap denúncia per objectes robats. Com que l'empresa té interessos particulars, Empordà Televisió també ha volgut copsar l'opinió dels paradistes que cada diumenge fan mercat a Castellonou. Aquest tancament el que fan és tancar totes les portes als usuaris que anem al mercat, perquè això el que passa és que volen menjar massa ells, ¿vale? I a nosaltres deixant-nos sense puesto, estem al paro, no tenim feina, veiem què volen que fem, que anem a robar o a on anirem a parar amb aquesta situació, perquè ja veieu que hi ha un grapat de gent, hi ha molta gent que ho necessita. Jo soc partidari d'aquest alcalde que vingui i que passi la mateixa necessitat que nosaltres passem i veiem què farà ell. Aviam si passa gana i veiem el que farà. No estem sense treball, sense res. Què volem que fem? Aviam què fem. Anem a robar? O a fer drogues? Què fem? Vale, lo que voy a decir es que queremos el mercado, pero con una persona que sabe tratar a la gente bien
y que tiene una manera de organizar el mercado bien. Y ya está, nada más. ¿A qué te refieres? ¿Que ves cosas raras allí? Sí, claro, claro. Hay el maltrato allí, hay muchas cosas que han pasado que no están bien. La gente se queja que hay productos que a lo mejor son robados. No lo sé, este otro problema. Es que la cosa que yo veo, que es que hay muchas cosas que no se puede vender ahí, como cosas nuevas, como plantas, como muchas cosas que tenemos en el contrato que no podemos vender. O sea que tú preferirías una nueva regularización del mercado. Sí, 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 con una persona bien educada, que tiene una manera de bien organizar el mercado bien, y ya está, nada más. La reunió en la que han assistit 5 representants del mercat, entre els quals hi havia els 2 socis que l'exploten, ha començat cap a la 1, amb la presència del regidor de mercat, Salvador Canet, i l'alcalde s'hi ha incorporat mitja hora més tard. Després d'una hora llarga de reunió, així és com han quedat les coses. Sí, bueno, tenim la fiscalia que havia una denúncia i hem considerat que per això hauríem de tancar, perquè era molt problemàtic i com està investigat, pues, hem considerat de tancar-ho. Aquesta denúncia ve de l'Associació de Marxants? Sí, aquesta denúncia ve dels marxants i bueno, estan investigant la fiscalia i hem d'esperar a veure la resposta, per això el tanquem. De què es queixa concretament l'Associació de Marxants, del producte que es ven? El producte que es ven, una mica, sí, el producte que es ven, que està presumptament robat, i etcètera, etcètera. Per tant, vosaltres vau decidir que fins que això no s'esclareixi es tancava el mercat. Sí, fins que la fiscalia no ens doni una resposta, nosaltres estarem tancat. Molt bé, i avui, doncs, davant la pressió dels marxants, us han demanat una reunió urgent, no? Sí, hem reunit amb ell, hem explicat el que hi havia i, bueno, no sé si ben bé ho han entès, però, bueno, nosaltres estem per parlar, vull dir, amb ells. O la postura, un cop sortint de la reunió, quina és? Bueno, al final ha sigut una mica tensa, però nosaltres el seguim tancant. O sigui que a partir de diumenge que ve no hi haurà mercat? Sí, a partir de diumenge que ve ja està clausurat el mercat, indefinidament. L'Ajuntament de Castelló d'Empúries ha pres aquesta decisió davant les múltiples irregularitats que presenta aquest mercat i a l'espera que la justícia es pronunciï respecte a la denúncia presentada per l'Associació de Marxants. De moment, doncs, l'activitat queda suspesa de forma indefinida.